tots. Avui ens hem reunit aquí per celebrar l'acte inaugural de la commemoració del 125 aniversari de la nostra benvolguda escola Ausiàs Magna. Som una escola petita al bell mig del barri de les Corts. Nostra porta sempre oberta, Ausiàs Magna és el nostre nom. Durant 25 anys d'història sempre hem acollit a tothom, integrant a diferents cultures, tant se valsi de lluny o de prop. Som una escola petita al bell mig del barri de les Corts. Nostra porta sempre oberta, Ausiàs Magna és el nostre nom. El català és la nostra llengua, i Catalunya el nostre país. aprenem a estimar-nos la terra I a conviure amb els nostres veïns. Som una escola petita al bell mig del barri de les Corts. Nostra porta sempre oberta, Ausiàs Magna és el nostre nom. Som una escola petita al bell mig del barri de les Corts. Nostra porta sempre oberta, Ausiàs Magna és el nostre nom. El català és la nostra llengua, I Catalunya el nostre país. aprenem a estimar-nos la terra I a conviure amb els nostres veïns. Som una